mig aturat. Hola, soc en David. En un tronc al mig del bosc. Hola, soc la princesa Rosita que viu al castell, al mig del bosc. Vet aquí, una vegada, que la princesa Rosita estava en el seu castell fent les seves coses. Estava dibuixant, però estava una mica avorrida. Estudiant. Estava una mica avorrida. Feia molts dies que no veia la seva amiga, la princesa Mireia, i tenia ganes d'estar amb ella i de fer coses amb ella. Va decidir que sortia del castell i que se n'anava amb el seu cavall a buscar la princesa Mireia. I se'n va anar a buscar la princesa Mireia. Va trucar a la porta quan va arribar davant del castell i la princesa Mireia la va sortir a rebre. Van entrar les dues a dins del castell. I allà es van posar les dues a parlar. Van entrar les dues a dins del castell i es van posar a parlar i a explicar-se les coses que havien estat fent. Llavors van tenir una idea. I per què no fem un pícnic? I ens n'anem a berenar al mig del bosc. Avisem el nostre amic, en el David, el monstre del bosc. I el van trucar. El van convidar a fer un pícnic i el David va estar molt content. Van preparar les dues princeses totes les coses que necessitaven i el David també va buscar en el seu rebost a veure què podia portar ell per berenar. I les dues princeses van sortir del castell i se'n van anar des del prat, agafant els cavalls, se'n van anar des del prat cap al bosc a buscar el David. Van anar cavalcant, van anar saludant els diferents animals amb els que es trobaven, que eren molt amics seus, i quan van arribar davant del bosc, van deixar els seus cavalls ben posats i els van deixar tal qual i van trucar a dins de la casa del David. El David de seguida va sortir de la casa perquè les estava esperant i quan les va veure es van saludar, tenia moltes ganes també de veure's i de trobar-se, i se'n van anar tots tres caminant enmig d'una esplanada que hi havia en el bosc. En allà farien el pícnic. Van seure, van parar la taula, van posar les estovalles i van preparar tot el que tenien i s'ho van menjar tot. I després, un cop ja tenien la panxa ben plena, van decidir que es posarien a ballar i van fer una celebració. I tots tres es van posar a ballar al mig de l'esplanada del bosc. I vet aquí un gos i vet aquí un gat, aquesta història s'ha acabat. El monstre del cau buscar una cavall i tinc un passeig. Ara soc el monstre nou i vic en una cova. Ara soc en princesa Corazón i vic en un castell. Aquesta és la història del monstre del gel, del monstre del mar i de la princesa Corazón. Vet aquí una vegada que el monstre del Pol Nord va sortir a navegar amb la seva mar pel mig dels oceans fins a arribar a trobar-se amb el monstre del mar i tots dos es van trobar a alta mar. Amb les seves barques es van saludar i van decidir tots dos que es posarien a pescar, perquè havien tingut la idea de que anirien a visitar la princesa Corazón, que vivia en un castell a prop del riu. I des del mar enfilarien el riu i anirien. Es van posar primer de tot a pescar els peixos, perquè si no, què menjarien? Van agafar les seves canyes i van començar a caçar els peixos. Pescaven un peix i el posaven en el seu sarró. Pescaven un peix en el sarró. Quan van considerar que ja en tenien prou, van decidir agafar les seves barques i van posar rumb cap a remuntar el riu per poder arribar fins al castell de la princesa Corazón. De seguida hi van arribar
van lligar les seves barques amb unes roques perquè no se'ls anés riu avall i van sortir i van anar a trobar-se amb la princesa Corazón. Quan la van veure, la van saludar, feia molt temps que no es veien i van dir: hem portat molts peixos, mira quants peixos tenim aquí en el sarró, mira quants en tenim. Els van agafar, portaven tant que pesaven moltíssim i la princesa Corazón es va posar molt contenta i va dir: veniu al meu castell, que en allà els prepararem i ens els menjarem. Tots tres van decidir que se'ls menjarien i després van celebrar una festa. Se'ls van menjar i van fer la seva festa i es van posar a saltar i a jugar. I vet aquí un gat i vet aquí un gos, que aquesta història s'ha fos. Hola, soc la Maria José i vinc al planeta Júpiter. Hola, soc la Colorins i vinc a les muntanyes altes. Hola, Maria, vinc a la muntanya alta. Vet aquí una vegada, tothom s'ha agafat al seu lloc, vet aquí una vegada que la Maria José, una extraterrestre que vivia a Júpiter, estava donant un vol per l'espai i estava dalt del seu coet. Mentrestant, el Diablillo i la princesa Colorins estaven a les seves cases de les coves altes i estaven que no sabien ben bé què fer i van decidir que es trucaven. La Maria José va agafar el telèfon i va trucar al Diablillo i va agafar el telèfon i li va dir, es van dir entre ells: que vols anar a passejar? I els dos van estar d'acord que sí, que feia un dia molt bonic, que el sol estava esplèndid i que se n'anaven tots dos a passejar. Es van quedar que es trobarien allà a la cantonada de les muntanyes altes i es van trobar allà. La Colorins va anar a buscar el Diablillo a casa seva, va anar a buscar, va trucar a la porta i el Diablillo va venir, es va aixecar i se'n va anar amb ella. Es van saludar perquè eren molt amics i se'n van anar els dos a passejar. Van anar a fer un vol per mig de les muntanyes altes i mentre estaven passejant, de sobte els hi va sortir una càpsula d'emergència que no sabien ben bé d'on era i van trobar-se un ésser diferent que tenia una boca de color blau i li van dir: però tu qui ets? Què fas aquí? La Maria José els hi va explicar que ella era una jupitiana que estava fent un vol per l'espai però que li havia passat alguna cosa en el seu coet i per això havia arribat en aquell lloc on estava. El Diablillo li va explicar de seguida que estava en el planeta Terra i que si volia la convidaven a dinar. I sí, la Maria José va dir que sí. Es van agafar les mans i la princesa Colorins i la Maria José i el Diablillo se'n van anar cap a les muntanyes altes, cap a la casa de les muntanyes altes. En allà el Diablillo va pensar: ostres, si no tenim menjar. I va dir: vaig a caçar alguna cosa. I se'n va anar mentre elles estaven a la casa fent altres coses. I el Diablillo se'n va anar a caçar. I va anar-se'n per les muntanyes i va trobar un cavall. I va agafar el cavall, que pesava molt, però ell era molt fort, el va agafar amb tota la seva força, el va portar a dins de la casa i en allà el van preparar per poder-lo cuinar. Un cop el van tenir cuinat, se'l van menjar, tot no perquè n'hi havia molt, van menjar una bona amanida i unes verdures i van quedar-se parlant. I vet aquí un gat i vet aquí un gos, que aquest conte se fos. Hola, i soc un nen que viu al bosc. Hola, soc la Rosi i vinc al mig del bosc. Aquesta és la història d'en Nicolàs, un nen que vivia al mig del bosc en la seva cabana. Ell estava allà, tenia el seu hortet i els seus arbres i li agradava molt viure a la muntanya. Estava molt avorrit i va decidir anar a veure la seva amiga, la monstra Rosi, que vivia
en el bosc. I va dir, vaig a buscar-la. Va sortir de casa seva i se'n va anar a buscar-la. Quan va arribar a casa seva, va tocar la porta i la Rossi de seguida va sortir a rebre'l i es van tots dos saludar. El Nicolàs li va explicar que estava una mica avorrit i si volia venir a passejar pel bosc amb ella. I tots dos se'n van anar a passejar. Van sortir i mentre anaven pel bosc van dir, escolta'm, i per què no dinem junts? I van dir, doncs anem a l'hort, anem a buscar les coses que tenim, podem agafar l'enciam, les pastanagues, podem agafar també les fruites de l'arbre fruiter, tenim pomes, tenim peres, i amb tot això podrem fer una bona amanida i unes bones postres. Un cop ho van tenir tot, van anar-se'n cap a la casa, van entrar dins de la casa, per la porta, van entrar i van començar a preparar el dinar. I un cop ho van tenir tot preparat, s'ho van menjar i van passar una tarda superdivertida. Després de menjar se'n van anar a jugar, van estar jugant i vet aquí un gos i vet aquí un gat, que aquesta història també s'ha acabat. I fiquen un pis a la ciutat. Aquesta és la història d'en Nathan i en Guillem, dos amics que vivien en una ciutat i cadascú, els seus edificis eren veïns, estaven un al costat de l'altre. Un bon dia es van trucar i van dir, escolta'm, per què no ens n'anem al mar a navegar? A tots dos els hi agradava molt, molt, molt navegar i anar al mar. I tenien una barca en un poblet al costat de la mar Mediterrània on sortien sempre a navegar. Van preparar les seves coses, van agafar els neoprens, les ampolles per poder respirar sota l'aigua, les ulleres, i van sortir de la ciutat i se'n van anar cap al poble. Van anar cap al poble i un cop van arribar allà, van anar al port on tenien amarrada la seva barca. Van pujar a la barca, van pujar, caminem per sota, van pujant a la barca i se'n van anar a navegar. Van estar navegant fins que van arribar a alta mar, on van dir, aquí tenim un bon lloc per sortir a bussejar. Per poder pescar. Primer de tot es van posar a pescar, van tirar les seves canyes a l'aigua, van posar en l'ham a l'esquer, van tirar les canyes i van començar a pescar. Van pescar un peix, un altre peix, i quan van pensar que ja en tenien prou, es van dir, ara el que hem de fer és anar-nos a bussejar. I van posar-se els vestits de neoprè per no tindre fred a l'aigua, es van posar les ampolles, les ulleres i es van tirar de cap a l'aigua. Van sortir molt bé i de cap a l'aigua i van començar a nedar. Van estar mirant els peixos, el corall, mentre anaven bussejant i de sobte en Guillem va veure un vaixell enfonsat i es van dirigir de seguida cap allà. A dins del vaixell van trobar un cofre i van pensar, igual és un tresor això que hi ha aquí dintre. Van agafar el cofre i amb molt d'esforç, mentre anaven nedant per no ofegar-se, molt esforç el van anar portant cap a la barca i quan van arribar a la seva barca el van enfilar i el van posar a la proa. Ells van pujar també a la seva barca i estaven tan emocionats i tenien tantes ganes de saber què hi havia a la seva barca que van obrir o se'n van anar cap al poble. Se'n van anar cap al poble, navegant amb la barca, i un cop van arribar al poble van treure el tresor, van treure també els peixos
i van obrir el tresor. Se'l van emportar fins a la ciutat, a casa seva. I allà al davant, en un parc, van obrir el tresor i es van trobar que estava ple de monedes de xocolata i se les van menjar totes, una darrere l'altra, fins que els hi va quedar una panxa superplena de totes les monedes de xocolata que havien trobat. I vet aquí un gat i vet aquí un gos, que aquesta història s'ha